Penseu que tot això també és zona d'examen, Anem a la dreta. Penseu que el carrer des del que comencem l'examen és molt a propet d'aquí. Cuidado, no torno a la dreta abans d'hora, perquè llavors em poden marcar una distància lateral aquí, Vinga, fes bé la L. La cera, no giris abans d'hora. Primer bellugo, després giro, Vinga. Llocs com Sant Joan semblen molt fàcils, però tenen trampes. Per exemple, anirem a la dreta quan puguis. Aquí no puc. I aquest us el salteu sempre. Doncs a la dreta la següent. I no hi ha res que m'impedeixi girar per allà. Típic carrer on podem fer estacionaments a la dreta, però cuidado perquè aquest carrer és de doble sentit, per tant a l'esquerra no puc estacionar. Si fos de sentit únic sí, però com que és de doble sentit no es pot estacionar. Cuidado, distància lateral, no t'adormis. Anirem a l'esquerra, això és un ceda, no un stop. Per tant, freno, embrague, primera, super a poc, controlant, miro aquí, miro allà, intento no parar i giro. Vinga, seguim a l'esquerra. Una mica més endavant.